Les barreres de la internacionalització són totes aquelles normatives, procediments i mesures que les empreses han de passar per exportar en un país determinat. Bàsicament estaríem parlant de tres grans grups. Algunes deriven del propi exportador per la seva manca de recursos, altres del país al qual vol exportar, és a dir, el país importador. Aquí ens trobaríem des de la barrera més clàssica, que és l'aranzelària, pagar un impost quan vol entrar al país, i altres més a veure amb entorn de país, és a dir, l'idioma que es parla, diferent al que té el propi exportador, o maneres de fer negocis molt diferents. Un últim grup serien les barreres en origen, en el qual, quan una empresa vol exportar, ha de treure's llicències prèvies. Les barreres principals en què es troben les empreses catalanes quan exporten són els països europeus per al propi volum d'exportació. El 63% de les exportacions catalanes van a Europa. Quin tipus de barrera? Sobretot les de manca d'harmonització entre els estàndards d'un país amb l'altre. És a dir, certificats que es treuen a Catalunya i que un altre país no reconeix. D'altra banda, també temes d'envasos, embalatge i certes expedicions. Fora de la Unió Europea, els grans països amb molt potencial són els que tenen més atracció per part de les empreses catalanes i presenten algun tipus de barreres, com per exemple discrepàncies entre el codi aranzelari o restriccions a certs productes. En l'actual entorn de mercats globalitzats, l'accedir a una informació en línia actualitzada i valuosa passa a ser una necessitat per part de les empreses. El Catalonia Trade Portal posa a disposició de les empreses eines, recursos i bases de dades per tal de fer-les créixer a l'exterior. A través del portal es poden explorar nous mercats, es poden calcular costos d'exportació o d'importació, es poden obtenir bases de dades d'importadors o exportadors i moltes altres eines per tal de facilitar a les empreses prendre decisions i configurar el seu negoci a l'exterior. L'Oficina Tècnica de Barreres a la Internacionalització respon a una demanda per part de l'empresariat català de donar-los suport en tots aquells obstacles, problemàtiques i barreres que es troben en els seus processos d'internacionalització. Comptem amb un equip d'experts en fiscalitat internacional, exportacions, duanes i transport, i ens recolzem amb la xarxa d'oficines exteriors de la Generalitat de Catalunya.